Després de molts anys, per fi aquest mes de juliol acabaran les obres de la carretera que uneix Lledó a la província de Terol, la morta de Sant Joan a la província de Tarragona. Aquesta actuació, que ascendeix a més d'un milió d'euros, millorarà la seguretat del trànsit en este tram de 3,5 km. I mig. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dijous 1 de juliol. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El jutjat contenciós administratiu de Tarragona ha aturat les obres de retirada del monument franquista de Tortosa. D'aquesta manera, les obres s'aturaran fins que no es resolguin les mesures cautelars que el Corembe va presentar contra la retirada del monòlit prevista per al 18 de juliol. No, no. El Canar limitarà el trànsit rodat entre les 12 del migdia i la 1 de la matinada al nucli de les cases. Serà només durant els mesos de juliol i agost quan hi ha més afluència de visitants. No, no. El pròxim diumenge arranca la segona edició del festival Vinaròs Argesèniques. Fins al 30 de juliol, la plaça de Bous de la localitat es convertirà en un espai teatral a l'aire lliure. Aquesta setmana l'Ajuntament ha presentat el vídeo promocional creat per David Inline. Amposta es convertirà en la capital de l'esgrima aquest cap de setmana amb la celebració del Campionat de Catalunya Absolut i M20 d'Espasa, Floret i Sabre en individuals i per equips i en categoria masculina i femenina. Després de molts anys esperant, finalment els veïns de Lledó veuran arreglada la carretera que els uneix amb Catalunya. En aquests moments les màquines estan treballant i està previst que a finals d'este mateix mes l'obra estiga finalitzada. La Diputació de Tarragona s'està fent càrrec de les obres de condicionament de la carretera T1110, que uneix la T330 a Horta de Sant Joan fins al pont del riu Algàs, al límit de la demarcació amb la província de Terol. L'objectiu de l'actuació és millorar la seguretat del trànsit en este tram de 3 km i mig. Després de tantíssims anys d'estar esperant la carretera, estava en unes condicions pèssimes, però pèssimes, i, i per fi doncs, bueno, hem aconseguit que aquesta carretera s'arreglo i té molt bona, molt bona expectativa. Les obres de condicionament estan consistint en eixamplar la calçada fins als 6 metres d'amplada, realitzar diverses millores del traçat, renovar el paviment existent i millorar el drenatge, així com crear unes cunetes transitables. També es durà a terme la senyalització de la carretera. L'obra acaba just al riu Algàs, en un pont molt estret d'un sol carril. Des de l'Ajuntament alerten del perill que suposa este pas. S'ha fet la carretera per l'altre costat, aquí mos queda un embut, però un embut total. El que més sento jo és el perill que pugui haver, perquè els eh, que ho sabem, pues sabem que allà, després de la carretera tan ampla i després de la curva ve un pont molt estret, molt estret, que només passa un vehicle, un cotxe, només passa un cotxe. I el que realment em fa temor és es que pugui arribar a hi haver accidents. A pesar d'aquest punt conflictiu, des de la zona estan molt contents que finalment s'hagi adequat esta important via de comunicació. Necessitem comunicar-nos en els pobles del voltant. Aquesta sortida de cara a Tortosa és una sortida necessària i imprescindible. Igual anem per avall tots els pobles del Matarranya pues, a lo que necessitem, com ells també comercialment també pugen aquí, uh -huh. eh, pues, de tema turístic o a comprar o el que sigui. Per lo tant, eh, és una sortida que necessitàvem moltíssim i beneficia tant a la banda aragonesa com a la banda catalana. En el transcurs de les obres hi estan havent restriccions al trànsit i s'ha habilitat un desviament alternatiu per tal de comunicar a les poblacions d'Horta de Sant Joan i Lledó. L'actuació suposa una inversió de més de 1.700.000 euros i està previst que finalitzi este mateix mes. jutjat Contencions de Tarragona ha paralitzat cautelarment les obres de retirada del monument franquista de Tortosa. La resolució ordena al Departament de Justícia i a l'Ajuntament a aturar les obres fins que no es resolga el recurs presentat pel Corembe. La consellera Lourdes Siguró confia en que la situació es desencalle abans del 18 de juliol. Les obres iniciades de per la retirada del monument franquista a Tortosa s'hauran d'aturar després d'una petició de mesures cautelars per part del Corembe. Ara la jutge ha dictaminat que fins que no resolguen aquestes cautelars no es podrà portar a terme cap execució de les obres. El col·lectiu havia demanat unes cautelars més arran de les declaracions de la consellera de Justícia en què assegurava que les obres de la retirada es podrien avançar. El col·lectiu per la reinterpretació del monument a la batalla de l'Ebre s'ha mostrat satisfet però demana prudència pel que pugui decidir la sala sobre els cautelars. Des de l'equip jurídic de Corembe volem mostrar la nostra satisfacció amb la resolució dictada pel jutjat contenció administratiu número 2 de Tarragona. Si bé volem demanar sobretot prudència, ja que es tracta d'una resolució temporal, tot i això, la consellera de Justícia, Lourdes Siuró, en declaracions a Cadena Ser, s'ha mostrat optimista i creu que d'aquí al 18 de juliol la decisió es podria desencallar. La Providència insta l'Ajuntament de Tortosa que remeti en un determinat de 5 dies l'expedient administratiu. Tot i això, el govern municipal es desmarca i Justícia alegant que l'obra la porten a terme a ells i assegura que la llicència d'obres és un acte reglat. D'altra banda, des de la Comissió per la Retirada dels Símbols Franquistes han reclamat celeritat perquè tots dos ens responguin els requeriments del jutjat per poder executar la retirada en el termini previst. Bé, al Departament de Justícia o a la Generalitat i també a l'Ajuntament de Tortosa els demanaríem que contesten amb celeritat el requeriment que els han fet per tal que que les obres, que es puguin aixecar no aquestes mesures cautelars, sinó cautelaríssimes, que es puguen aixecar d'immediat i, i que el calendari d'obres que ha fixat es pugui executar de manera normalitzada. En el termini de cinc dies es podrà impugnar la decisió en un recurs de reposició davant la magistrada. Les parts demandades són l'Ajuntament de Tortosa i el Centre d'Iniciatives per a la Reiniciació del Departament de Justícia, l'organisme que porta a terme la retirada. Les obres les havia començat a la conselleria este mateix dilluns i dimarts ja no van treballar les màquines. Per ara només s'estava arreglant la platja fluvial per poder col·locar la grua de grans dimensions. Ara caldrà esperar a conèixer les mesures cautelars. Un jove de Mora d'Ebre i militant de l'esquerra independentista ha declarat davant del jutge de Gandesa per un suposat delicte d'ultratge a la bandera espanyola. En un atestat, els Mossos d'Esquadra relacionen a Maurici Sabater amb el robatori d'una bandera a l'Ajuntament de Batea a la Terra Alta el passat 12 d'octubre. El militant de la forja Maurici Sabater ha declarat aquest dijous al matí el jutjat d'instrucció de Gandesa acusat d'un delicte d'ultratge a la bandera espanyola. Un atestat dels Mossos d'Esquadra relacionen a Sabaté amb el robatori de la bandera a l'Ajuntament de Batea el passat 12 d'octubre. El cos policial assenyala la similitud d'una desuadora que porta l'acusat en una foto a Twitter amb la que du un altre individu al vídeo de l'acció reivindicativa de l'organització política La Forja. Les diligències policials amb les que s'engegava aquest procediment no tenen la més mínima capacitat probatòria i s'han construït exclusivament en base a la meva activitat política i els meus perfils a les xarxes socials. La manera amb la que a mi se'm relaciona amb aquests fets és manifestament irregular i només s'explica que jo vull hagi de venir a declarar aquí perquè formo part d'una llista de militants independentistes. L'advocat del jove ha demanat l'arxivament de la causa perquè les diligències policials no tenen capacitat probatòria i se'l persegueix pel seu activisme polític a les xarxes. La Forja i la CUP han organitzat una concentració en suport al Maurici a la porta del jutjat. Entre altres, han acompanyat a Sabater el recent condemnat a cinc anys de presó per la manifestació Holi contra Jusapol, Marcel Vivet i la diputada de la CUP al Parlament, Laia Estrada. La CUP exigim d'una banda la retirada immediata de totes les acusacions particulars de la Generalitat contra l'independentisme i contra el moviment popular i d'altra banda, després que s'hagi fet públic el que vam poder constatar amb el cas del Marcel Vivet en el qual hi havia una duplicitat de causes, exigim que la Generalitat escarelli contra aquella, aquells agents que hagin prevaricat i que hagin falsejat eh, aquests atestats. Anteriorment, l'Audiència Provincial de Tarragona va absoldre a Sabater d'un delicte d'atemptat contra l'autoritat en un tall a la P7 en protesta a l'inici del judici del procés. Morella ha iniciat les obres d'accessibilitat del nou centre de rehabilitació ubicat en l'edifici del CICE. Aquest centre, que substitueix el que hi havia a la residència Sant Joan Baptista i que arran la pandèmia es va haver de traslladar, dona servei a tots els pacients de la comarca dels Ports i també a alguns municipis d'Aragó, gràcies a un conveni entre autonomies. El passat estiu es va dur a terme una actuació per adaptar l'espai del CICE cedit per l'Ajuntament de Morella i poder albergar el servei de rehabilitació. Ara la Conselleria de Sanitat ha previst una millora de l'accessibilitat als banys per adaptar-los a les necessitats de les persones amb mobilitat reduïda. La gent està contenta perquè és un servici que s'està utilitzant molt, és a nivell comarcal, i el lloc, l'accés està molt bé. L'únic que hem de fer, que era una petita reforma que s'havia de fer, que eren els, els aseos, que estigueren adaptats, guardar les barreres arquitectòniques perquè no es i ara doncs, està fent aquesta millora. Creiem que a poc a poquet el servici ja estarà al 100% en mobilitat perquè la gent pugui utilitzar-ho i donar les gràcies doncs, a Ofice perquè crec que ha sigut una bona decisió posar-ho així, estar enfront del centre de salut i, i creiem doncs, que és un servici que cada dia s'utilitza més i que s'està fent un bon servici. Aquesta setmana també s'han començat les obres a la CB124, una de les principals vies d'accés a Forcall. En total, la Conselleria d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient reasfaltarà un tram d'1,7 quilòmetres que des de fa temps presentava importants deterioraments. La CB124 és una de les principals vies d'accés a Forcall i és molt emprada per veïns de molts pobles de la comarca. Alguns punts d'aquesta via es trobaven en molt males condicions i per això des de l'Ajuntament es va demanar a la Conselleria una actuació. Van demanar a la Conselleria si podia fer el resfaltament, al final ells faran el resfaltat de, de, de la CV124 des de lo que és el empalme de la carretera Morella Sorita fins pràcticament a l'entrada del, del poble. No? ...és un quilòmetre 700 eh, lo que se va eh, a realitzar. Per a no perjudicar el trànsit es mantindrà un pas alternatiu perquè els obrers i els conductors puguen conviure. Com esta és la via principal, eh, vam parlar en la conselleria i sí que farà l'asfaltament d'un costat primer, en el qual donaran un pas alternatiu per, per l'altre carril i, i bueno, després de fer aquest altre carril se passaria al següent, no? per evitar que tinguem que pegar una volta molt gran per un altre, per un altre punt. No? Eh, sí que poden hi haure algun tall intermitent, però de, de minuts, no? de, a lo millor d'uns minutets mentre s'està asfaltant eh, la màquina i ocupen en un moment determinat entre els treballadors i la màquina els dos vials, però seran talls molt xicotets de molt pocs minuts. En els pròxims dies, l'alcalde Santi Pérez es reunirà amb el subdirector de la Conselleria d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient per fer un seguiment de les obres de la CB124 i tractar altres qüestions com l'ampliació del camí de Freiximeno o l'estat del pont de pedra de l'entrada de Forcall. Alcanar ha decidit implantar un nou model de mobilitat al nucli urbà de les cases d'Alcanar. L'alcalde Joan Roig ha explicat que serà només durant els mesos de juliol i agost. El govern d'Alcanà ha decidit implantar un nou model de mobilitat al nucli urbà de les cases d'Alcanà. Serà només durant els mesos de juliol i agost, quan hi ha més afluència de visitants, tot limitant l'accés del trànsit rodat entre les 12 del migdia i la 1 de la matinada. L'alcalde va comunicar este dimecres als veïns en una assemblea ciutadana que va fer-se a les cases perquè el poble pogués avenir una slow city. És un model de poble eh, que se basa sobretot en això, en la tranquil·litat, en la seguretat de les persones, en un turisme de qualitat familiar. Per tant, el primer pas que volem fer per assolir el nostre objectiu és eh, tancar el trànsit rodat a les cases, al nucli urbà, durant els mesos de juliol i agost, quan hi ha més afluència de gent. No? Això va ser una opció que va forar arran de la crisi del coronavirus. Eh, tot i que eh, com a equip de govern ja volíem assolir aquest objectiu, la veritat és que el coronavirus va actuar com a catalitzador. No? L'any passat vam fer este tancament parcial, molt bones sensacions, eh, els inputs van ser molt bons, a banda de que ens va ajudar a preservar la seguretat de les persones, també eh, va fer que les cases canvies durant l'estiu i que les famílies poguessin circular en plena tranquil·litat per nucli urbà, i ara eh, volem fer este pas més, que és acabar de blindar eh, tot el nucli urbà de les cases per a que eh, no hi entre el tànsit rodat. En principi, els horaris que vam proposar van ser de les 12 del migdia fins a la una de la matinada, tots els dies de la setmana, dels mesos de juliol i agost. Joan Roig ha explicat que estan acabant d'engestir els detalls, ja que han de garantir els accessos als veïns i als vehicles d'emergència, així com a les persones que tenen la seva activitat laboral al port de les cases. Segons l'alcalde, es faran aparcaments als principals accessos al poble. És importantíssim que hi haguin pàrquings eh, a la perifèria del, del nucli urbà. Nosaltres ja n'hem habilitat alguns, hem conveniat alguns terrenys urbans en els propietaris per a que hi haguen centenars de places d'aparcament situades als dos extrems de la perifèria del municipi. No hi haurà cap problema, per tant, a l'hora d'aparcar els vehicles. I al final la idea és que tothom aparque fora i que entren a les cases passejant a peu no? i que puguem assolir aquest model de poble de slow food, de slow city, productes de proximitat, producte gastronòmic de qualitat, on les persones puguen disfrutar de la nostra cultura gastronòmica en plena tranquil·litat, no? un turisme familiar de qualitat. Des d'aquest dijous, entrar a la platja del Trabucador ja és de pagament. La mesura entra en vigor aquest estiu, però serà una prova pilot. L'objectiu és regular i limitar la gran afluència de visitants que registra aquest espai natural. En el primer dia, molts dels turistes desconeixen la mesura, però la valoren positivament, ja que implicarà una millor conservació de la platja. Entra en cotxe a la platja del Trabucador ja és de pagament. Els primers visitants que hi han accedit aquest dijous s'han trobat amb la barrera abaixada. Després d'obrir-se, el personal de l'Ajuntament els hi ha cobrat la taxa. Ara poden estacionar el seu cotxe en tres aparcaments diferents. Les bicicletes, els vianants, els vehicles dels treballadors i els matriculats a la Ràpita passen de franc. Molts visitants, tot i ser habituals, encara no coneixien la mesura, però la valoren positivament. Bueno, da igual, està bien, no pasa nada, son 5 euros. Si vienes a pasar el día, 5 euros tampoco no es no nada, ¿no? La verdad es que me parece estupendo, siendo parque natural y, y para que lo mantengan limpio y todo como toca... Tendría que ser así, cuando subimos a la montaña por rovellones también pagamos para cogerlos y para... Hay muchas cosas, aquí lo bonito se tiene que pagar, claro. Una regulació que s'inicia avui, que acabarà el 31 d'agost, és esta prova pilot que fem este estiu, per tant, eh, bueno, testejant tot el sistema, testejant eh, tota la logística i tota l'operativa, seguríssim que sortiran coses a millorar, sortiran eh, coses que ja seran positives per si mateixes eh, i sobretot saber també què és el que necessita el trabucador, què és el que suporta el trabucador i també què és el que, el que desitja la gent quan ve el trabucador. La massificació del que ja era abans de la pandèmia l'espai més visitat del Delta ha portat a l'Ajuntament a limitar l'aforament a poc més de 700 vehicles. És per això que és recomanar reservar l'estacionament a través del web lotrabocador.cat. La platja estarà oberta de 6 del matí a 11 de la nit per evitar justament una altra de les infraccions més comunes, la pernoctació. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre estreteix lligams amb l'AIDOSCAT per consolidar el desenvolupament del 5G. El president de l'ENS Comarcal, Gem Macarim, ha explicat que aviat es podrà licitar el subministrament de les antenes indoors i el sistema de servidors per a la posada en servei del projecte i la implantació d'empreses tecnològiques a la comarca. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre estreteix lligams amb l'IDOSCAT per consolidar el desenvolupament del 5G. Aquest dimecres el ple comarcal va aprovar per unanimitat el conveni de col·laboració amb la fundació. La presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim, ha explicat que el conveni ha de permetre continuar amb el desplegament de la tecnologia 5G a la comarca i és que amb aquest document es podrà licitar el subministrament de les antenes indoors i del sistema de servidors per a la posada en servei del projecte i la implantació d'empreses tecnològiques a la comarca. Per això ara era imprescindible aprovar aquest conveni perquè en breu s'ha de licitar, ja passem a les licitacions i vull dir, el que ens interessa pel contingut, o sigui, la nau ja està pràcticament equipada amb tot el que més, en el que és l'obra civil està ja feta, i ara, doncs, des d'IDOSCAT de acabaran de posar tota eh, tot la seva tecnologia, diguéssim, i nosaltres el que estem fent, i que durant aquests dies de la Mobile Week també s'ha vist, és anar, doncs, a... Eh, portant tot el que serà el contingut, o sigui, les empreses que aniran en aquest lab per a testejar el seu producte. I és anar sumant i, i la veritat és que durant aquests dies dels actes de la Mobile Week hem anat veient l'interès que, que desperta en els diferents sectors o verticals que des del 5G podrem treballar. Karim ha recordat que la startup Abrenca Ebradron serà la primera en treballar a l'àrea 5G Terres de l'Ebre. També es mantenen contactes amb empreses de l'àmbit de la salut. Continuem treballant en les mateixes, eh? continuem treballant en el Departament de Salut perquè sabem que era un eix on hi podíem fer molta feina i com a empresa ja ho vam anunciar també en, en alguna vegada passada i ara dintre de, de les jornades de la Mobile va tindre un pes important és en l'empresa de drons perquè el dron és, un, o sigui, és una tecnologia que també és transversal a, a, a moltes coses, no? se, se pot aplicar. I en això tenim una empresa com tenim aquí a les Terres de l’Ebre eh, i està molt motivada a poder fer aquest testeig. seria el primer testeig que es pot fer d'aquesta manera tan indoor. En el Ple de juny també es va aprovar per majoria una moció de suport a l'amnistia dels polítics independentistes. L'Ajuntament de Vinaròs ha presentat el vídeo promocional del segon festival Vinaròs Arts Escèniques que arrencarà aquest diumenge 4 de juliol amb l'obra Antígona de la companyia El Desvan. El vídeo creat per David Inline està inspirat en les formes geomètriques. Aquestes serveixen per a fusionar les matemàtiques amb l'art tot acompanyat amb la música de Carles Santos. I és un vídeo que dona entrada a totes les obres, però que ell s'inspira en algo concret i cada any agafa un tema que envolta Vinaròs. Eh, este any, concretament, eh, s'ha inspirat en cossos geomètrics. Podreu entendre-ho molt bé a través de l'obra Vuelos, de Ara Cala Danza, que està inspirada en els treballs de Leonardo da Vinci en el somni de l'home que volia volar i en l'home de Vitruvi eh, David volia que mencionés perquè també l'ha inspirat el que és la geometria sagrada el concepte de geometria sagrada fa referència al conjunt de formes geomètriques que es troben presents en els dissenys de certs llocs com considerats sagrats principalment eh, iglesies, catedrals i mesquites juntament amb els significats simbòlics i esotèrics que se li atribueixen. Eh, ha volgut envoltar espaialment el nostre poble, el poble de Vinaròs, d'una aura màgica, sent les figures geomètriques el fil conductor que ens conduiran a un món matemàtic com són els, de... són els poliedres a l'art. Dos mons que semblen contraposats, però que no ho estan el vídeo, les figures geomètriques, eh, he volgut representar una mica que la màgia Ria Vinaròs, la màgia del teatre, de, que, que, que comença en breve, eh, és quan s'amaga el sol, comença la màgia. La màgia la, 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 traduïm a geometria. Eh, I tot comença a ballar quan, quan la música de Santos comença, comença a funcionar. Eh, he elegit aquesta cançó expressament perquè la veig una mica així de tensió i què passarà i què passarà i, i, i no sé, em va transmitir algo cosa que, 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 que la vaig veure molt adequada. I després el vídeo, parlem una mica de la tècnica, està fet a base de, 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 de línies matemàtiques de programació. En setembre, el mes de juliol, i també l'Agenda Cultural de Vilafranca. Tot i que en guany tampoc es podrà celebrar la Fira de la Magdalena, des de la Regidoria de Cultura s'ha preparat una extensa programació amb cursos, exposicions i un ventall d'activitats a l'aire lliure. A més en guany, l'Ajuntament consolida el Festival de Poesia en espais rurals oberts per a la mostra de teatre Capsigrany i el Festival de Música 775. I això no és tot. Després de més d'un any sense actes taurins, aquest cap de setmana es recupera l'activitat amb un concurs de retalladors i d'emboladors a la plaça de Bous. El primer cap de setmana, de l'1 al 4, tenim el Festival de Poesia, el Pera, en espais rurals oberts. Després eh, tenim, bé, bueno, aquest cap de setmana també tenim el, la visita a la Covatina de les pintures rupestres. N hi ha un concurs de, de, record, de recortadors i d'envoladors. Hi ha la setmana següent la mostra de teatre Cap Sigrany. També hi ha un, un concert d'Andreu Valor. Bueno, a l'Escudella hi ha diverses propostes els dijousos. Tindrem eh, presentacions de llibres, eh, la presentació de la revista de papers dels ports, teatre a la Casa de Cultura, amb la companyia de teatre Teatro del Contrahecho, Segare Mortigues amb els tacons, això serà ja el, el dia 17 de juliol. També hi haurà visites guiades per, tant per part de, del company Guillem al, al Centre Històric com de Sergi Montfort al, al oh. i, Nandet Vives en la visita teatralitzada de la Pedra en Sec. Hi haurà un tribut a Mecano per al llaçat de juliol, també tindrem Bureo Popular, un itinerari per la Rambla de les Truites de la mà de Ricard Pitarch, eh, cinema a la fresca, i tancaríem el mes de juliol amb el Festival de Música. Amposta es convertirà en la capital de l'esgrima aquest cap de setmana amb la celebració del Campionat de Catalunya Absolut i M20 d'Espasa, Floret i Sabre. Amposta es convertirà en la capital de l'esgrima este cap de setmana en la celebració del Campionat de Catalunya Absolut i M20 d'Espasa, Floret i Sabre en individual i per equips i en categoria masculina i femenina. Dissabte serà el torn per a la categoria M20 i diumenge per a l'absoluta. Ignasi Fàbregues, director del Centre de Tecnificació de les Terres de l'Ebre, parla de la competició. Intentarem que, bueno, que la competició sigui un èxit, eh, tindrem activitat dissabte i diumenge pràcticament tot el dia en entregues de premis a les 19 hores, a les 7 de la tarda i res, intentarem que sigui una prova eh, exemplar ja que és la primera vegada que, que la ciutat d'Amposta acollirà un campionat de Catalunya a totes les armes i per a nosaltres pues, és molt important per tal de poder donar sortida a tots aquells esportistes que tenim aquí al del centre de tecnificació i acollir a tots aquells companys i companyes d'arreu de, de Catalunya. Per la seva part, Iris Castell, regidora de Promoció i Turisme Esportiu de l'Ajuntament d'Amposta, també parla de la cita. Una vegada més demostrem que som un pol d'atracció per al turisme esportiu i per a, bueno, per a aquelles fites de d'alt nivell eh, que som capaços d'acollir i ho hem estat demostrant eh, hasta dia d'avui. És una manera també de donar activitat a la ciutat després d'haver passat pues, uns, un període de temps bastant difícil degut a, a la situació del Covid i m'ha estesa i totalment compromesos eh, en l'activitat esportiva. La competició està organitzada per a Sala Esgrima en Posta i la Federació Catalana d'Esgrima. I fins a sí, l'informatiu al dia Territori Senya d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 1 de juliol. Que tinguem una molt bona nit.